Mireu, és un dels nous membres del jurat, en guany d'Eufòria, és el Fred García, per si algú ara dius qui és aquest noi que tenim aquí al costat, potser sempre hi pot haver-hi algun despistat. Hòstia, no? T'has fotut sèrio, de cop? Sempre estàs amb la broma i ara t'has fotut sèrio. T'has fotut amb molt de presentador. Però saps per què o no? Per què? Perquè avui és un dia molt especial per mi. És la primera entrevista que faig al Fred García. En sèrio? La primera. Pues compartiu moltes coses meves, Sí, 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 sí. Compartim moltes coses teves perquè és que ens agrada la música que fas, de fet la dels teus ulls, més de 2 milions ja de reproduccions, brutal. Sí, sí. No sé, estàs molt content, suposo, no? Molt content i feliç perquè crec que serem ja el quart més número 1 a la ràdio. És molt fort, això no ho pot dir-ho ningú, eh? No ho ha dit molt poca gent, això, No ho sé, jo crec que no sé si ho ha fet algú. No, jo crec que no ho ha fet ningú, ho està fent ell, Bueno, jo i el meu equip, que la veritat estic molt... Tu davant sempre, jo i el meu equip, No el teu equip i tu. No. Jo i el meu equip. Bueno, veritat... Sense cançó no hi ha res. És veritat. Això és veritat. Això és veritat. Però ells són una part molt important perquè ells són els que realment també després lluiten per la cançó i perquè passin coses, no? I és molt important tenir una bona relació amb els mitjans, una bona relació amb les revistes, una bona relació amb les ràdios. Al final són els que amplifiquen que aquesta cançó arribi al públic. Bueno, i Eufòria què? T'està agradant aquest rol de ser de membre del jurat? Com estàs portant això? A mi Eufòria ja m'agradava abans, però ara és una emoció constant, no? Cada divendres assistim a un concert del rendiment a sobre de l'escenari d'Eufòria. I com estàs veient el nivell aquest any? Tu estàs passant bé? Estàs veient que... Vas veient quins són els que creus que tu que arribaran a la final, els que tenen fusta de cantar o no? Bueno, tots tenen talent i tots estan trobant l'artista que són. Però clar, això és un concurs i es tracta de valorar conforme qui ho ha fet millor i qui ho ha fet doncs, no tan bé, no? Que ha tingut errades. Però de vegades jo m'hi fixo que tu a l'hora de fer les valoracions, de vegades vas molt per feina, de vegades estàs més estona a dir la frase, de vegades no sé si és que et diuen anem malament de temps i ho has de matar amb una frase o alguna cosa, com va? A mi ningú em diu res. Ningú et parla. La Freca si arriba aquí, s'asseu a la taula i ja diu el que vol. Exacte. Això està bé. Bàsicament és això. Jo arribo aquí i valoro el que veig, com si anés un concert. Quan vas al concert també fas les valoracions? No. Bueno, clar, sí. Mira, jo sóc dels que si va a un concert i ja des del principi no li agrada, marxa. Sí? Sí. Encara que hagis pagat o no? Cine igual. El cine igual? Tu saps que et poden tornar els diners. El que passa és que jo crec que has de fer un exercici de solidaritat perquè la indústria del cine ara mateix està en un moment que tots l'hem de recolzar i no... Però també hem de ser exigents amb el que veiem. O sigui, com a societat jo crec que hauríem de ser una societat exigent amb el contingut, amb el material audiovisual que fem i que consumim també, no? O sigui, anar a veure el que creiem que val el nostre recolzament, no? Però si no hi vas no sabràs mai què és. Això és veritat. I escolta, concerts que hagis marxat, en podem dir algun o no? Aquell què? Concerts que hagis marxat, algun concert que hagis anat i has dit, escolta, això no m'agrada gens ni com sona. No, jo crec que... No, perquè crec que de concerts mai m'ha passat, però cine sí. Sí? Sí, sí. Alguna pel·li que últimament que hagis vist... Però no la diré. No la diràs? No la diré, però és molt recent, Sí. Ha guanyat premis, Ha guanyat premis? S'ha quedat a les portes de guanyar Oscars o no? No. No, no és la de la nieve, no? Jo, el Jota, a part de que és amic, el Jota cada pel·lícula que fa és millor. És com el Damien Chazelle. Per mi són artistes que cada vegada que fan una pel·lícula nova la fan millor. Tenen aquesta ambició de superar-se a si mateixos i a mi l'ambició és una cosa que em pot i a mi també em mou l'ambició. Tu també. Sí. I ara que tenim els teus ulls que està funcionant també, l'ambició és fer-ne una que encara sigui més bona, que tingui més èxit. Com ho fas això? Per mi... Es tracta de fer cada vegada una cançó millor. Jo si m'haig de passar un any sense treure una cançó, serà no per falta de ganes ni per falta de treball, serà perquè el que vull és treure una cançó que estigui a l'altura de l'anterior o que estigui per sobre. No? I per mi és molt important. El compromís que jo tinc amb el meu públic i amb la música en general és donar una qualitat excel·lent a les meves obres. Que bé que parla aquest home, però alguna cosa és membre del jurat, si no estaria, no sé, en una altra banda, no? Tindrien? Sí, no sé, estaria callat. Callat. Quan et van dir que de ser de membre del jurat, vas dir que sí ràpidament o vas dir, escolta, no ho sé, perquè igual tindré bolos jo el divendres, perquè clar, això et fa que cada divendres no puguis fer cap concert els divendres. Mira, amb els bolos em passa, amb el tema dels concerts em passa com amb les cançons, no? Jo hi ha èpoques amb les que estic disposat a donar-ho tot i hi ha èpoques en què estic disposat a estar a l'estudi i fer altres coses.
I és per això que fa, doncs, 3 anys que no faig una gira. Ja, ja, això, vull dir, però és molt apalancat, això, perquè tot el teu públic, sobretot de Twitter, perquè té una quantitat de fans aquest home, que tothom fa retuit a tot, i deuen tenir ganes de veure't en directe alguna vegada. Vale, que hi ha hagut pandèmia pel mig i merdes, però ja podries... No, no, la pandèmia no és cap excusa, eh? Tothom l'utilitza com a excusa, sí, jo no, jo sóc jo, sóc jo. Tu ets tu, però aquests... Sóc jo. Què passa? Per què no vols fer concerts? Mira, primer de tot perquè es requereix d'una energia... Es requereix d'una energia que jo vull donar-la. Sí. No és que no la tingui, és que jo intento ser coherent amb el que faig, no? Molt pesat. Molt pesat, molt pesat, sí, sí. Fes concerts, sisplau. Faré concerts, faré concerts. Està més a prop del que, sí? Del que sembla, tot això, sí. Vale. I tenim aquesta cançó, has dit que no saps això, no saps mai, no? Si trigaràs 4 mesos a fer la següent, depèn del nivell d'exercici. Estic en un bon ritme, últimament. Estàs en un bon ritme? Estic en un bon ritme. No haurem d'esperar molt. No, a més, porto temps ja emmagatzemant material. I disc? Es convertirà tot això en un disc o no? O encara queda una mica? Segurament. Sí. Queda una mica, però acaba, tot mor o viu en un disc al final. Ja, molt bé. Sí. Molt bé. És l'Alfred. És l'Alfred. És l'Alfred. Tot i que algú et diuen Alfred. Sí, bueno, però... Això no hi ha manera de... Pobrets, no? Sí. Però per què et diuen Alfred? Perquè sí, sí, que, no s'hauran estudiat. No s'hauran estudiat, sisplau. Però, o no em coneixen. No et coneixen. Pot ser, tu ho dius, però és veritat. És veritat. Jo, mira, sempre penso, i és un exercici que m'ho va dir la meva professora de comunicació, que em va dir, tu t'has de presentar sempre com si hi hagués algú que no et conegués. Sempre, sempre, sempre. Sí. O algú, o molta gent, no? És així. És així. És així. Presentem-nos. Soc en Marc i eres l'Alfred. Alfred. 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 T'imagines? No, Alfred, Alfred. Alfred, moltes gràcies, que vagi bé la gala. Gràcies a tu. Va.